Els castellers i Vilafranca, doncs, que se'n volen anar a casa amb un molt bon regust de boca. Potser aquest intent que els ha caigut no els hauria deixat les sensacions finals que es desitjaven i per això el tornen a intentar. Esperem que ara amb molt més èxit que anteriorment. Sí, jo crec que avui els castellers de Vilafranca, que esperem doncs, que els vagi bé ara aquest Pilar de 8, sortiran de plaça amb una sensació, o tenen tots els motius per sentir-se molt feliços de l'actuació. No? Això no obstant, pel que fa al 3-10, és evident que ha estat importantíssim recuperar-lo i sobretot de la manera com s'ha fet, no? Que s'han vist aquí unes garanties d'un treball. No? Però el casteller, diguem-ne que per definició és perfeccionista i m'imagino que molts ja deuen estar pensant en la pròxima oportunitat per tornar a tirar el 3-10 i descarregar-lo, això segur. De moment, aquest Pilar de 8 que ja s'ha convertit en intent, han sonat les gralles. Veiem com han canviat l'enxaneta, ara puja el Schuster. I també han canviat el 2 del Pilar, han recuperat el Marc Fernández. Sí, que no sabem si és que la caiguda doncs, ha provocat algun lesionat o ha fet agafar por o potser han volgut anar a assegurar més aquest Pilar. De moment el Pilar ara, en aquests moments, arriba al mateix punt on ha arribat abans. Veurem si aconsegueixen salvar-lo. De moment ho estan fent. Ara és el moment més complicat. La motxilla. Posa un genoll. S'està girant una mica el Pilar. Carregat. Pilar de 8 en Forri. Manilles carregat pels castellers de Vilafranca. I la baixada l'hauran de treballar. L'hauran de treballar molt. Esperem que aquesta experiència i aquest saber fer dels pilaners de Vilafranca demostrin que el tenen per mà i així ho fan. I es convertirà en Pilar de 8 en Forri Manilles. Descarregat pels castellers de Vilafranca. Ha estat un lapsus. Intent d'abans. Una anècdota. Es quedarà com una anècdota. Ves per on ha passat això, que al tenir l'oportunitat de tornar-lo a fer, llavors l'han pogut descarregar. Una cosa que recorda el que va passar al concurs de l'any 90.